Aquest dimecres 24 d'agost, les persones que vulguin donar sang podran fer-ho a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant de 5 de la tarda a 9 de la nit. Fins allí s'hi desplaçarà la unitat mòbil del Banc de Sang i Teixits per tal de recollir les donacions dels veïns i veïnes. Les persones interessades poden reservar hora al lloc web donasang.gencat.cat. En termes generals, pot donar sang qualsevol persona que tingui bona salut i que compleixi unes condicions bàsiques, com ara ser major d'edat, pesar 50 quilos o més, o no estar embarassada. Cal recordar que per donar sang no cal estar en dejú.